l'espectacle del Circ Tutti Frutti. Gràcies per acompanyar-nos, nens i nenes, senyores i senyors. Molt bona nit i fins una altra! No facis el ridícul, per favor. Deixa'm estar. Mira que mataré a la miniatura. No veus que fa riure. No et fiquis en la meva vida. Què vols, despertigar la família? No faig mal, no m'ho muntar un número 9. Però si ja tenim un número, tu i jo. El número tiene la pare, de l'avi. I de tots els roqueros, no? Estic fart dels tigres, val? Però si els tigres són la nostra vida. Doncs jo vull canviar de vida. Ui, quines cares, no! Vigila, que sempre eres ferotge. Tranquil, només menjam carn crua. Doncs jo molt rostit. Què dieu si ens poséssim al maco? Conills? Guara, que valent! Espero que siguin conills sense lent. És el festible del germán Drogero contra uns conills ferotges. Són conills d'algora, són molt simpàtics. Ho dius de veritat? Us enfrontareu d'aquestes boles de pèl? Extendereu orells, almenys? Ho veus? Faràs riure. Això espero, perquè els conills fan coses sorprenents. Tan sorprenents com arruïnar-nos la reputació. Els conills són molt típics. Que traïdor! Se'ls ha de tractar amb afecte i comprensió. Així s'ha acabat el cop de fuet. I ja no hi haurà més crit ni bram. Què tindré tu? És grotesc, em faré una mica amb els teus conills. Tu no t'impedeixi continuar amb els tigres, oi? Però si... Mentre jo visqui no vol ruïnar la família, entesos? No pateixis, el canviaré el nom. Sense el nom no saps ningú. Genial! Ves com toca escoltar la gàbia tots sols. És el picador, això de la família. I per què el mires a mi? Disculpeu, nois. Estava pensant si un de vosaltres volia participar al meu número de màgia. Això fa desaparèixer algú. Desapareixi que no apareix, sí. I per què no puguin apagar la Lucy? No ho sé, no m'acaba de convèncer. Ahir la Lucy va tritjar-nos desaparèixer, oi? Semblava que no tornaria a aparèixer mai més. És que és nova i no m'acaba de fer bé. Pues vosaltres no han fet mal. A mi no em faria cap gràcia, desapareix per sempre. Si és impossible, home! Ja, impossible. Només es tracta d'entrar i sortir d'una casa secreta. Ahir la Lucy ho feia de meravella. Ara que desapareció, ella fa de bon d'ella. La Lucy, adeu, Lucy, adeu. On era, senyoreta Lucy? Era de com se m'escudeu. Tracteu buscar per assajar. Un altre cop. Perdoni, però és que hi va trigar massa a sortir de la capsa. I què? Així es crema suspens, no? No, de cap manera. El número de tenir ritme, m'entén? L'atenció pel Cris li interessa, senyor Rúfol. No, senyoreta. Ahir semblava que alguna cosa estava sortint malament, perquè precisament estava sortint malament. Ai, senyor Rúfol, no crec que tu pareix una mica carrincló? Hem de pensar més intriga. Carrincló? Si fa més de 10 anys que és un èxit. 10 anys, ja. Hem de modernitzar, per favor. Modernitzar? Però això és un clàssic. Doncs ha de deixar de ser un clàssic perquè sigui la bomba. La bomba? No sé què vol dir. Si em fa cas, aquest número pujarà com l'espuma. Vostè creu? Mira qui hi ha. Res per aquí, res per allà. Una botella per despistar. Ara hi és, ara hi serà. Quina gràcia, les trapecistes remollit trobant de punt rodolí. Noies, vosaltres que sou joves, creieu que caldrà modernitzar el número de màgia? Nosaltres tenim moltes idees. Seria genial que tu desaparèixer amb Trevor. Sí, al moment de saber un servei de l'altre i que cap uns segons apareguessin en altre trapezi. Jo em referia al número a la senyoreta Lucy. I direm la ravioli pirata. També podríem aparèixer i desaparèixer al moment de separar. Ens pots fer això, Rúfol? Sempre estic de broma amb vosaltres, eh? A nosaltres ens agraden les bromes. Què vols dir? Que no em pots fer? No em diguis que fas trampes. Trampes? És tot un art dominar una tècnica tan complicada com si no calgués cap esforç. Ni cas, senyor Rúfol. És pura enveja. Mira. No sé què em fas enveja, nena. Quina feina ens veig sortir de la capsa, oi? Deu costar molt perquè no hi havia manera. Vull continuar xerrant amb elles o vol fer-me a casa a mi? Ni una cosa ni l'altra. Disculpeu, però m'he mareat. És que són més oportunes que una mosca dins de la mayonesa.
va cansar de fer el cartell. No sentiu com un bufó? Floreta dominica. Pot animar, floreta dominica. Calla, Muriel. Sou vosaltres que em passeu a cobrir. Ai, hola, Barbie, estàs aquí? Em dic Bàrbara, entesos? Barbie, que era millor. Ai, que necessito ir a punt. Per mi ja et pots pagar. Un poc sentit de això. Ah, és que feia riure. Bàrbara, què fas? Encara no has dutxat els cavalls? Un moment, no, m'estic traient això que se'm estava al cap. El primer són els cavalls. Has de dutxar, de seguida han acabat les sacs. Ja ho sé, ja ho sé, ja ho sé. Si se'ls refreda el cor, es poden constipar i són molt delicats. No puc més. Què passa, Alba? No suporto fer pudor de fems. Però què dius? Si l'olor de cavall és magnífica. I no vull portar més aquest tutú del dimoni. Però si queda molt elegant. Doncs si t'agrada tant, posa't tu. Nena, no diguis bestieses. Ja no sóc una nena, m'entens? Només penses en tu. Però, Bàrbara, si tot ho fes per tu, què? Els fills és que té qualsevol cosa, oi? Sí, però no sembla una funciona. No entrem molt mal posat. He donat els millors cavalls per ella. L'he convertida en una madona meravellosa. I ara no li agrada, oi? No entenc què vols per tu. És més senzill amb el teu mico. No et pensis, a mi la vull que passi com una filla. Dona, no serà tant. Sí, estic molt inquieta. Fa uns dies que està com ensupida i només vol dormir. No s'haurà fet vella. Sí, només té 3 anys. Ah, com s'ha veu tota arrugada. Jo no sé què fer, el número és un desastre. Va, la gent veu un mico i ja li fa gràcia. Perdona, però hem fet un número d'equilibri, no sé si t'has fixat. Sí, esclar, volia dir. En fi, estic buscant un mico de goma. Un mico de goma? Sí, i encantava quan era petita. Ah, que bona! Vull dir, que cuca. Però no trobo enlloc. Tornaré a buscar la caravana. Doncs ja veuràs que al final la nena ha dutxat els cavalls. ¿Has visto? Alguna idea? Una foto a la veranda, va? Molt bé, amb tots els personatges al davant. Busquem alguna cosa més original, no? A mi no se m'acut res. Un barret de copa. Jo en té un. La veritat és que li convindria un de nou, està molt bé. No pot ser gaire car, No crec que amb una bona festa n'hi ha prou. Teniu regals, qué pareció. Doncs a mi també em faré il·lusió curar, saps? Si la veritat, no sé la puc. A més, si no es paga, no s'arriba per un regal. Però l'aniversari és demà, nano. Almenys anem a preparar la festa. Sí, que també s'ha de comprar coses. Vigileu que és una sorpresa, Mon Dieu, què feu tan tranquil·lets? Res, és un moment de descans. Ja sabeu que si els trobat els temps salvats es poden congestionar. Las taquilleras sí son de la taquilla, más a un feo. Jo no només he estat taquillera a la vida, sí? El dia tens la bola de cristal, oi? La bola, les mans, les cartes. Fins i tot novel·les llegia jo. Per com van això? Si és una feina que es pot crear dos hores de no com nosaltres. Sí, oui, però cada un sap quan s'ha de curar. Però per què no escriu la Bonaventura? Aconseguirem ser famosos? Quines són els dos dits? No, que així. Jo ja no vull fer-ho més. Però per què? Si és una meravellós. Quan et practiques massa ja no te'n pots escapar. No vol dir, no ho entenc. Ja no pots ser lliure, sempre estàs pendent. Voilà. Sisplau, Carme m'ha robat que vagi a la classe de primer. Sisplau, la Carme m'ha robat que es presenti a la classe de primer. Però si sap tant de coses, malament, de la mà. A vegades una cosa dolenta no m'ha posat una dona. Ho has de dir, mai pots saber-ho tot. Sí, també els farem rics. Quan ens pagaran? Això sí que ens ho pot dir. Has portat la central de la setmana passada, mare? Oui, mon chéri. Doncs, bravo, sense retard. És veritat, la directora té una mica de problemes últimament, però li diré que se faci. Hauria de traduir manufacturi. No patir, però li diré, au revoir, mon chéri. Podem tenir coses preparades per demà? Ens hem de posar ja. Per què no fem una col·lecció de begudes i menjar? Vale, però hem de ser discrets, que ja no sé res. Jo m'encarrego d'anar a comprar. Qui m'acompanya? Bona idea que cada u vagi una caravana diferent per fer via. Natalio i a tots que corba. Estic rebentat, problema. No podem servir de ritme. Quan eren dos equips
descansar, tu. Has begut l'arròs amb una cosa fresca. M'entén amb un calci d'un dia de tres no s'acaben. Ens hem quedat aquí per estranyar i ara nosaltres sí que s'està fent. Doncs ens hauríem de pagar bé. Hem de reclamar. Hauríem de pagar els que són nosaltres que estan perduts. Bona idea, fem pinya. Si no treballeu, us faran fora, nois. No poden, ens necessiten per vosaltres. No pateixis, que si vosaltres no ho feu, agafaran el vostre. Té raó, està ple de gent que busca feina, tu. I es va negociar sense perdre la calma, oi? Si fóssim artistes ens saltaríem millor. No vols agafar el teu número? Ho sento, sempre he treballat sol. Els estudiants en l'ofici, no? Es pot aprendre a fer paquet o s'ha de ser especial? S'ha de ser una mica resistent i tenir molta paciència. Per què paciència? Doncs mira, per prendre aquest llibre dins el nas, vaig estar bastant semblant al futur pensant. Què dius? I com es fa, això? I caia al final moltes vegades fins que el conflicte va la forma que cal. Ah! Fa mal, això? Una mica, però sempre les grans són les mateixes parelles. Caram, quin gust. Sí, molt agradable, oi? I això de no menjar bombetes és veritat o és simulat? Tot és veritat, home. Se m'ha vuelto una gana que em menjaria un bol. Que el vidre no et fa mal a l'estómac. Es tracta de mastegar-lo molt perquè quedi llenit de gol. Doncs quina gràcia, col·lega. Jo no faria ni mots. I les dents no pateixen? Sí, això sí, les dents es fan molt bé. Prefereixo muntar i desmuntar-se. Cada un serveix per coses diferents. Sí, em queda la meva vida. Veus, tothom content. Quina gana! Em menjaria un bol. Doncs Madame Patxorella deu haver fet el que fa. Espero que no hi hagi bombetes del primer. Doncs sabràs, jo vaig assajar una mica. No et passi res. Adéu. Clausec, amic meu, estic furiosa. Què passa, senyorita Tutti-Frutti? He rebut una carta insultant. Ah, sí, quina enviada? Monsieur Tolgon, tant de bo s'enugui i s'entrebanqui. El director del Citre, el seu rival. S'atreveix a proposar comprar-me el circ Tutti-Frutti. Sí que va fort. El meu circ, la meva vida, la meva il·lusió. Això Tolgon és un gran ambiciós. I per quants cèntims? Què s'ha quedat de què? Espero que l'agafi ciclot i que no li marxi mai més. Potser ha sentit dir que vostè està passant per i que hi ha problemes de diners. Qui m'ha dit això? No ho sé, però tothom es queixa de no posar el dia que toca. És veritat, amic meu. Aquest any he hagut de reparar molts dels camions, refer les rodes i comprar un rebot nou. I encara estic pagant la vela nova. Per això va tan escanyada. Doncs sí, no aconsegueixo pagar les deutes. Estic molt amoïnada, però sé. Signora Tutti-Frutti. Ah, signora, és terrible. Què passa, William? Respira, home, tranquil. Els tigres, signora. Se n'ha escapat? Ha ferit algú? Dormen, els tigres dormen, des de que hem arribat. Estaran cansats del viatge. Però és que no es desperten ni per menjar. Potser s'ha marejat per una carretera amb molts rebons. Però és que no reaccionen, ni el fuet ni el punxó. Mira, jo crec que els punxes massa, William. Ja no s'impressiona. Signora, estan malalts, molt malalts. Malalts? La malaltia de son, la terrible tripanosomiasis africana. Però no pot ser. Aquí no s'hi pot haver ficat una mosca tsetse. Però es poden haver contagiat una altra bèstia. Quina bèstia. Una bèstia que vingui d'Àfrica. La maleïda Bungi. El cuida més Bungi? Però si fa quasi 3 anys que va arribar de l'Àfrica. Però el paràsit pot incubar-se durant anys. Però quan els símptomes apareixen, és que el sistema nerviós ja està afectat. Quin desastre. He viscut molt de temps a l'Àfrica. Deixa'm veure les teus tigres, cuidat. És una malaltia mortal, però sé. No em puc creure. Quina mala estruga, no. Mon Dieu, senyora directora, mon Dieu. Què ha passat ara? La caixa ha desaparegut. La caixa dels diners no pot ser, dona. Ja has anat bé. Bien sûr, sempre està al mateix lloc. Ai, no em diguis que l'han robat. M'agafarà la triquinosis. No, no l'he dit això. A veure, va, Juli, no juguis a mi, que aún no estic mort. Jo no he vist res, però... Però què? Ves al gra, dimoni. Els pallassos rondaven massa al voltant de la taquilla. Els pallassos? No pot ser. Ja saps que són molt puristes, i com que encara no ha donat ningú... I què? No t'entenc. Doncs que potser és la seva manera de protestar. Ah, sí? Doncs no poca gràcia. I ja sé que vinc ara mateix. Jo no he dit res, eh? Apreta, mossego. Què passa que tot va de tot? Ai! Señor Tutti-Frutti, me estaba buscant. Són males notícies? Vuelve a deixar un número de malla. Tinc idees molt estimulants. Miri, ara no estic receptiva, senyor Rufo. La queixa de les aparicions tindrà
s'ha acabat de aixecar el carrer i jo t'anava a dir la mà. Vostè és un mag, no? No, ara seré un turista que fa fotos amb el mòbil. Però quan vulgui fer una trucada, el mòbil se'n transformarà en un colom que m'ha assegurat. Miri, estic amoïnada, no puc estar per vostè ara. Esperi. La reset de les aparicions tindrà respecte a una cabina de telèfons. Jo podria entrar a trucar, però és una senyoreta singular en el telèfon. Senyor Brújula, em sembla que no entenc res. Si és molt senzill. La senyoreta Lucy, i no per la xerrar. Per telèfon? Sí, és la cabina. Doncs jo entraré. Li ensenyaré un mocador a través del vidre i el convertiré en un ram de flors. Per què no farem en un altre moment, sisplau? És que no ve millor. Com que la Lucy no em farà cas, la faré desaparèixer. Deixem-ho, per favor. Aleshores que entraré dins la cabina, faré la meva trucada i... tornaré a fer aparèixer la senyoreta Lucy. Què li sembla? Em sembla que si no deixa de parlar, explotaré. Com? No l'agrada? És molt modern, no? No sé, no puc pensar, tinc el cap ple. Disculpi! Si prefereix un espectacle que inclou, serà que se'l mereix, oi? No t'expliqui. Quina anat bé, Rufus. Vigila, que s'esperes ferotge. No, marxem tu, que no volem molestar. Vosaltres, veniu aquí. Nosaltres? Què nosaltres? És ell qui li fet el pagar. Què feu robar al voltant de la taquilla últimament? Hem fet una aposta, volem fer riure amb el Patxuli. A veure que no l'aconsegueix, però no hi ha manera. Molt graciós. I què ha passat amb la caixa? La caixa d'eina, la caixa de sabates o la caixa llum. La caixa de diners ha desaparegut. Si no torna a aparèixer immediatament, jo us ben asseguro que us feu buscar un altre lloc de treball. Però a veure, que no hi ha Tutti Frutti. Nosaltres no la tenim. Què vostè li preguntaria al trompa de les acrobates? Fàcil és. Qui volem? Que necessiten diners. Una família que us fem corba, Aneu-los a buscar de seguida. Sí, senyora. Què passa aquí? Quan has entrat? He vingut a deixar la signorina. Què vols dir? No m'agraden els misteris. Més que misteri, he escoltat que no es volen fer vaga. Vaga? Només em faltava això. Jo li dic perquè pugui parar el cop, sap? I com podria parar tot segons tu? Doncs jo li pujaria el sou. Pujar els sous. Mira que bé. Què més voldria jo? És que si no es va jugar demà... Sí, ja ho sé. Se li acaba el permís per estar en aquest poble i perdrà el permís del poble següent. Estem acostumbrats als permisos. Per això li dic. Vinga, sí que atrapada. Mira, ni endarrere ni endavant. Deixa el Susi, per favor. A veure, veus aquest moment? Impossible, hem d'acabar el minutatge. Cada dia s'ha d'esforçar una mica més. Si no, caput. Connecta'm a la veritat. Que prou, entesos? Disculpeu, no em fa l'efecte que m'ha d'alguna cosa, m'equivoco? A vegades no conversa bé tot, senyora. La vida està feta de sorpreses. És impossible preveure tots els detalls. Seria molt avorrit, s'ha d'abandonar el control de tant en tant. Val la pena provar-ho de veritat. No entenc res, una resposta clara, entesos? Auxili, ajudeu molt ràpid! Miss Whitney, què passa? El Goliat s'ha tornat boig. A on? De què parla? Vol matar la Buggy, l'ha d'aturar. Anem-hi. Anem-hi, corre, ràpid, de pressa! Signorina Tutti Frutti, he trobat uns conills al ram al pell. Ah, sí? Estan dins una gàbia, però no veig a qui poden ser. Jo tampoc. La veritat és que està molt gracionet. Mira que bé. N'hi ha 10 o 12, Deixa'm estar, Patxuli. Doncs, si li sembla bé, es posa la cassola. Com vulguis. Em vindré de fer-les perquè sense calés jo no puc anar a la plaça. Així que viene la Patxuli. El seu Tutti s'ha enfonsat. Però què diu, signorina? Només té una sortida. Encara sort que Monsieur Tarugon me'l vol comprar. Monsieur Tarugon, però si és un estafador. Disculpeu, però no voleu deixar-nos venir? Ah, són teus, doncs. No, no us he vist. Oui, mon chéri. No has fet. La veritat, us va bé parles. Aquests conills són molt importants. Són bernats dels tigres.
No, al centre l'any i he muntat el número amb ell. Mon Dió, quina llàstima d'Agustí. Així ja no podria parlar amb vostè, senyorina. No sé què s'ha de dir, però aquest sí ja no funciona. Com que no? Si demà tenim les funcions del poble. Estem acabats. No puc pagar els deutes, ens han robat a casa, els muntadors volen fer vaga... Caram, tu. Encara no sé si el mico m'han assassinat. No, encara no. Hem criat a tot a tots i els tigres estan fatal. Sí, ja veig els tigres, però si no poden actuar, reemplaçarem pel número de conills. Però, moixeguissis, si no sabis mai un número de conills. Oh, sisplau, deixi'm provar, senyorina. Com vulguis, total, és tot perdut. Però si no funciona, els conills de la cassola, eh? Xuli, no tens cor, són la cosa més simpàtica que has vist mai. On els has ficat? Quina, són a la cuina. A la cuina? Per favor. Signorina Tutti Frutti, Què vols tu ara? m'agradaria parlar amb vostè. Avui no, sisplau, un altre dia. Només serà un moment. Demà, ara de descansar, bona nit. Hola, tia, t'he vist allà al parc. Quan t'entrenes, és una guapada. Oh, ratlli, val? Ens han tallat la corda. L'han tallat. Només aguanta pels crits, però si estava nova. Qui ho ha fet? No ho sé. L'han deixat un missatge. A veure, hi ha bromes que no fan gràcia. Què vol dir? Home, si això és una gràcia, doncs no fa. Cap gràcia, si s'acaba, si és... Cap gràcia, si ens arribem a penjar de la corda, ens matem. Calla, que se'm posa la pell de gallina. O sigui, que hi ha algú... O sigui, que hi ha algú a qui no li agraden les nostres bromes. És que no tenen sentit del món. I ho farem. Ho farem si no tenen sentit del món. Doncs jo vull tenir amics cada nit. Sí, va. Anem a dormir. Que demà tenim... Que demà tenim assaig. Aprofitem, col·legues, que avui no es toca treballar fins al vespre. Sí, vingut veure papà els altres. Avui el sí que estava ple, eh? Creo que podem cobrar una vegada. Jo crec que d'avui no passa. Què, el beguda de roc? Què tal, nois? Convideu? Com ha anat el número avui? Sí, no hi ha manera que es modernitzi el grup web. A l'humà no estaria haver vist una tia que estan a sortir de la caixa. Perdona, però no és una patata bullida. A què ho dius? Tot l'espectacle és de pena. No vull ser de l'humor. Vaig passar cansat, no tinc temps de veure la competència. Aquell sí que valdria, i a més, paga millor. Com ho saps, això? Perquè conec un que hi treballa amb marit que busca muntadors. Ah, sí? N'estàs segura? I tant, és un cinc més grans, necessiten mans. Caram, nos, què estem fent aquí? Això ho dic jo. A més, no m'agrada que m'enganyin. Què vols dir? No heu sentit que ens han robat la caixa? Què dius, els cadets de la setmana? Exacte. Figura que per això no ens paguen. Que fort, jo no ho sabia. Doncs no s'ho cregueu, perquè és mentida. En què quedem, doncs? Sembla ser que és la mateixa Tutti Frutti que ha amagat la caixa. Aleshores no han robat? És ella qui fa veure que l'han robat per no pagar. Captes? Què, mami? Però de què va? Ja ho veus, fatal. Jo estic per prendre-la. Doncs és mala idea. Bueno, una nos fins després, val? Gràcies per veure la taula, sí. També entre nosaltres, no em delateu. Tranquil·la. Jo vaig a plantar-me la lectora. A mi no m'estava. A mi tampoc! Salas, Antonio. Salas, sí, ets un àngel. Que només més gràcies. I ets conillets més eixes. I és quina feina més sorprenent. Gràcies, ha funcionat, oi? Ha estat un èxit. Quina diferència amb el número dels fills. Vas patir tots els animals amb violència. La bombilla està millor? Sí, has vist que ha fet la seva feina? Ha dormit amb mi i se l'ha passat tot. Jo crec que se l'ha de vigilar. Que no li ha de dormir una galla. Doncs mai havia tingut cap problema. Jo
crec que passa ni tampoc que una bata que tu germà. És que l'Opiet està molt preocupat amb les seves filles. Sol que no va arribar a fer un mal. És que és molt impulsiu. Per cert, jo crec que els tigres tenen el mateix desenvolupament que tenia l'amo. No es podria fer una mica de la gàbia? Doncs no, no seria bona idea. La millor idea és matar-los, oi? T'està sortint a la teva, malnascut. Jo no vull calmar els tigres, nano. Ah, no? Si no s'estiguessin morint els tigres, no haguessis pogut els teus conills d'espectacle. Julián, no et passis. Ets tu qui t'has passat. T'estàs esperant. A veure, què no està passant aquí? Exacte, senyora, què està passant? On és la caixa de la pasta? Si no és tan lluny, com sempre. Però no és la seva caravana. Senyora, li ha recuperat-la, oi? Però de què esteu parlant? El pare flapa, nois. La Bubi s'ha llançat a una, Lucy. La Bubi, com ha sortit de la runa? De pressa, l'està cocinant mossegada. A veure, ràpid. Aquest bitxo és perillós, i no, se l'hauria de posar en quarantena. Perdona, Tutti Frutti, però estic molt amoïnat. Ja no ve doncs. No et voldria alarmar, però m'han desaparegut tots els camalls i els somnífers de la farmàcia dels cavalls. Se t'hauran acabat, noi? Només els utilitzo en cas d'emergència. Doncs no ho sé, potser se't fan caducar i els vaig alçar. Et dic que m'han desaparegut. És igual, home, ja m'ho crec més. Signorina, potser no fa l'idea, però les dosis per als cavalls són molt fortes. Què vols dir tu ara? Doncs que és molt estrany que tant els tigres com el mico estiguin tan ensuquits just quan es troben per tant somnífers, oi? Ahà, és un sabotatge. Ara està claríssim. Però qui voldria sabotejar els números amb animals? El Celestí, amb els seus conills maleïts. No s'ho creu, col·lega. Potser és la caixa. Se l'enduia la Lucy, tu. T'havia embolicat amb la jaqueta. Se la volíem dur les putes. Però la Bubi no l'ha deixat. Si el mico estava tancant dins la dolor. Ja, però la deixa obrir la porta per entrar-hi. I portava un tallet de pastís, saps? Farcit de calmants, tu. No devia ser la primera vegada. Ja, però el Mico tenia un barracós i l'ha tancat. Ara, mi potser la s'ha tranquil·litzat. I la Lucy, on és? Ha fugit. Volia enfonsar-se. I per poc no l'aconsegueix. Volia que féssim vaga. I es deia que era la senyora que havia robat la caixa. Però la tenia ella perquè ningú pogués cobrar. I es deia que el xic de l'Hugo buscava un muntador. I es van dur l'ajudant del senyor Rufo. Es dedicava a mirar el mural del senyor Rufo. Però d'on sortia aquesta noia? És la filla de Lucita Rugol. La Lucita Rugol, que se la tapia nines de mocs per tota la vida. La nena ja ho deia que això era un sabotatge. Però llavors, el Celestí no hi té res a veure. Sort en tinc de vosaltres. Demana'm el que vulguis, Bàrbara. I vosaltres també, nois. De veritat, tinc una cosa per proposar-li, signorina. Aquesta noia fa coses extraordinàries. He muntat un número acrobàtic amb skate, li interessa? Amb skate, original, m'agrada molt la idea. Pots començar el que em vulguis, noia. I vosaltres? Una fase d'anunciar el número de màgia. Caram, pot ser molt divertit. Això sí que és renovar-se, sense comptar els conills. M'ha dit que la Lucy ha marxat. Sí? Jo he trobat tota una pila de gent per fer desaparèixer dins la meva telefònica. Sóc qui ha fet? Sí, senyor Rúfol. No li vaig.